Avançant a les cures d'infermeria, este ha sigut enguany el títol de les jornades científiques d'infermeria al Departament de Salut de la Ribera del Sira. Unes jornades que s'han centrat a les ferides cròniques, un tema que a atenció primària es tracta molt. La part del P diabètic de les úlceres per pressió m'interessa prou, ja que estic en primària i veig prou úlceres així. És molt interessant veure a tres companys el treball que fan, posar la posta en comú de cadascú del seu jo quan està treballant, que sempre deprenem. Aquest any, que el doctor Federico, que és el que parla, ens parla molt de les úlceres, que és un tema que dia a dia el veiem molt en, en el nostre ofici, sobretot on estic jo en primària. Es referís a Federico Palomar, coordinador de la Unitat d'Infermeria, Dermatologia, Úlceres i Ferides a l'Hospital General de València. Ella explica, por ejemplo, que la prevalencia de úlceres perpresio a la psoriasis es del 2,3%, a la diabetes de entre el 6 y el 10%, o que el 80-90% de los úlceres vasculares son venosos. En los acuerdos de gestión, que es lo que nos medimos, el indicador sintético, estamos en un cumplimiento del 99,4%, con lo cual estamos dentro de les línies que marca la Conselleria i que intentamos en aquest. En la veritat és es que tenim unes xifres molt bones. Les úlceres per pressió a pediatria són més desconegudes. A aquestes jornades també han ocupat una part important. En les UCIs pediàtriques i en les UCIs neonatals està al del 23-27% la prevalència de les úlceres per pressió en les sales d'hospitalització, diversos estudis estableixen que està entre el 0,45% al 13% la prevalència. Comencen a haver escales específiques per a xiquets, comencen a haver SEMS i altres eh, tipus de cures per a poder eh, evitar aquest problema en nanos. La prevenció, el tractament i la cura de les úlceres forma part del dia a dia de la infermeria i després de l'entrada en vigor del Reial Decret de Prescripció Infermera, la utilització d'apòsits medicamentosos i altres materials necessaris per a tractar aquestes ferides ja no dependrà a soles de l'infermer. És un tema de competencial de, de la infermera, per tant, no entendem nosaltres que eh, tengan que complicar més Con, con estos reales decretos, el trabajo que hacen a diario los enfermeros. Una situación que la enfermería demanda y espera que cambie a Mel No año y un No Gobern.